Bones tardes. Este és el primer vídeo de la tercera temporada. Avui farem encodonyat. Així tenim 3 quilos de codonys que ara els brillantarem i els tallarem. Els 3 quilos de sucre, una manzana que fa l'encodonyat més suave i el llimó, perquè ficarem la ratlladura i ficarem el llimó exprimit. T'has una mitja la llengua al gat? Això. No, és que això és... Està massa concentrat. Un se concentre, que s'ha de fer bé. A veure, bé, ara què estàs? Ara ja m'ha relluentat els codonys, veus? Us han quedat la mar dels relluents i ara els tallarem. Té que ser bossins molt grans, xiquetet, com ha de ser això? Com vulgueu. Així. Uns bossins així. Per a compte que al mig està Ja, cor. però... Ara ja tenim tot el codony tallat, hem ficat la manzana i ara le ratllam el llimó i després l'exprimirem. Llimó només la peladura, La peladura i després le ficarem el caldo. Vale. Però ja le ficarem a l'olla quan tinguem... quan estigui tot. Vale. L'exprimirem a la manera. A veure, així tenim... A la manera Ja tradicional. ho hem ficat a Ara l'olla. me falta un gabinet. I ara què fas? Què feu? Exprimir. Ah, exprimir el llimó. Heu Exprimir. ficat primer, heu ratllat la pell. Bueno, i ara què fareu? Ara ficarem el sucre, ficarem 2 quilos i mig de sucre. Però 2 sí que quilos i mig. tant per tant, no? 2 quilos i mig perquè han ensenyat 2 quilos i mig de... Sí. Perquè està igualat, per què és això? Bueno, normalment diuen igualat, però sempre se'n fica una mica menys, Una mica menys de sucre que de Sí. codony. Vale, doncs ara mig paquet d'aquell, rip-rap. I després, ja que estem, això se retira Ara ho retxirarem i ara només necessita reposar. i ara ho deixarem així reposant. I ja veràs, demà quan arribam, tot això serà ja caldo. S'haurà fet com un jarabe. Sí. No? Sí. Se sent l'oloreta del llimó. Bueno, ja ha passat 24 hores i així ja tenim lo codony fet. Sí, ara l'anirem coent. Ara s'ha de ficar a coure. Ara l'hem de ficar a coure. Vale. I tenim temps o No, sobre... sobre que vegam, no? Quan a tu te paregue, que panes hores la jefa, Ja ho anirem veient quan es comença a canviar de color que estigui... molt bé. A veure, xiques, ara sí que ja heu pres així lo aro este de fer les paelles, no? Sí. I ara s'ha de coure això, no? Pues sí. Ah, sí? Bueno. Bueno, ja anirem mostrant tal i com vagi fent, no? Sí. Sí, sí. S'ha de ficar algun ingredient més, algo No, així? no. No, Tot el que vam dir ahir ja està dins. ja està dins. I ara ja... Però com tots heu vist que heu vingut en unes ferramentes, què fareu en aquestes ferramentes? Després, Això després. triturar. Això no després? vull descórrer tant. Vale. Això Us després. deixarem aquí, entre comilles, pa després. A veure com va això. Mira com bollís ja. Has vist? És el color Està més bullint. maco que tenen. Ja anar bullint. Bueno, xiques, això ja va agarrant, ja quasi peixen callos, això, pel color. Ja està, ja Has està. vist? Ara heu de passar I més o Ara menys la- hem tardat, no ho hem mirat. Què, mitja hora? pues, mitja hora, Mitja hora i A un veure, poquet que més. jo he mirat 40 l'hora minuts. 40 minuts. són 40. 40 però uns 35 minuts, ja ve. Sí. Bollint uns 35 Uns minuts. 35 minuts. Bueno, i ara Tenim a punt. què fareu? Ara Ara ho batre. triturarem. Ah, en la batidora? En les Sí. batidores, no? I pisqueu... Les tenim Vale. amanides. Bueno, ara ja han descobert los secretos, les batidores. Aquí estan iniciant el procés de triturar. Això ja va agarrar en forma ja, Sí. A veure, vea, mostra'ns com ha quedat això. Ara ja està, així. Ja està, no? Ara l'anirem ficant als catxarrets. Ah, vale, pues. No té bona pinta, ¿verdad? Sí. Sí. Lo tema de sempre dels vídeos, tant sigui de cuina com quan vas pel carrer o vas pel monte, és que als vídeos no se pot percibir l'olor de les coses, l'olor del banyat, del bancal, saps què vull dir? Del mitjà passa igual, no poden, la gent
no Ara poden perdem l'olor. catar l'olor que trau això, la bona oloreta. Ara què fareu? Ara anirem omplint les catxarretes. Sí, però és que ho heu dit en una paraula així... Escuellar. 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 Mira que majo que queda. Que Una paraula molt maellana, no? Escuellar. No sé si es diu per ahí. En algun puesto més. Espesset ha quedat espesset, eh? Sí. Pues bueno, xiques, han de mostrar el resultat del encodonyat, no? Se diu? Sí. Sí. Pues bueno, Ja el tenim. així Així tenim. tenim. los Mira que resultats. majo. Avui hi ha 3 bandejes, 7 en total. Ha quedat el color molt majo. Sí. I espesset i... Escolta, No vam fer el millor que hem sabut. com sempre. Sí. Si hi ha algú que en sàpiga més, que ho faci d'una altra manera... Bueno, Totes també aquestes que coses, se fico col·laborar. que mos que vulgui diguen. participar, Exacto. Claro. nosaltres Perquè ja estem... estan molt repetides, Sí, no altres. Claro, es que no, si no- sí, Sempre així no. les mateixes. Pues bueno, hasta el próximo vídeo, ¿no? Exacto, exacto. Hasta luego.